Avui s'han fet públics els suports aconseguits per una llei contra l'homofòbia que s'aprovi en el transcurs del primer any de la desena legislatura del Parlament de Catalunya, en una campanya realitzada per la coordinadora LGTB de Catalunya, el Casal Lambda, les famílies de lesbianes i gais i el FAC. L'acte de presentació ha tingut lloc aquest migdia de dijous en el monument dels represaliats durant el franquisme del col·lectiu LGTB al Parc de la Ciutadella de Barcelona i ha comptat amb els representants de tots els partits que han subscrit el compromís. A aquesta demanda del moviment LGTB només no s'hi han afegit el PP i Ciutadans i s'hi han sumat la majoria dels partits catalans. En aquest moment, perquè volíem visibilitzar un dels punts més importants per nosaltres, que és que en el primer any de legislatura, de la pròxima legislatura que es votarà el diumenge, n'hi hagi un compromís de les diferents forces polítiques que es presenten al Parlament de Catalunya per aprovar una llei contra l'homofòbia i la transfòbia. La majoria de partits, PSC, ICB, ERC, CI i CUP, aposten per una llei contra l'homofòbia durant el primer any de la legislatura, tal i com demanaven les entitats LGTB catalanes als partits que concorren a les eleccions catalanes del 25 de novembre. En tots aquests casos, els que s'han compromès amb la seva signatura són els caps de llista dels respectius partits. Pere Navarro del PSC, Joan Herrera per IC Verds, Oriol Junqueras per ERC, Alfons López Tena per CI i David Fernández per les CUP. Bé, jo crec que hem fet grans avenços en el nostre país des del punt de vista de la igualtat formal de drets entre gais, lesbianes i transexuals, però ara cal anar avançant també en la normalització de la vida quotidiana i per tal d'evitar algunes situacions de rebuig i de marginació d'alguns col·lectius que encara patim. I per això és important impulsar aquesta llei i els efectes que aquesta llei ha de tenir sobre la vida quotidiana de la gent. Al final, les lleis serveixen per emmarcar mesures, però el més important és la pedagogia que en fem i l'aplicació que en fem d'aquestes mesures. En principi, aquí hi havia els partits suficients com per tirar endavant una llei d'aquestes característiques en el proper Parlament de Catalunya, no? El que també és cert és que després els partits de la dreta amb alguns temes es divideixen i no ho acaben d'aprovar tot. Ens va passar ja en la llei d'adopcions, ens va passar també amb la llei del matrimoni homosexual, però esperem que en aquest cas també els partits de la dreta compleixin els seus compromisos i donin suport a aquesta llei. Els partits d'esquerres ja ho vam signar, per tant són uns altres polítics qui s'hi han de sumar per poder tenir aquesta majoria que faci viable aquesta llei contra l'homofòbia. Bé, és important que els partits es comprometin a impulsar una llei contra l'homofòbia. De fet, nosaltres durant la nostra etapa al govern ja vam treballar-ho conjuntament amb les entitats i vam deixar el projecte de llei doncs, ja elaborat, però en aquesta legislatura no va ser possible tirar-lo endavant i per tant creiem que és important que de cara a la legislatura que ve, doncs, a partir del treball, el consens entre tots els partits i totes les entitats, la llei contra l'homofòbia pugui ser una realitat. És evident que hem aconseguit la igualtat legal, però que a nivell de la societat encara queda molta feina per fer i per tant nosaltres creiem que és important aquesta llei contra l'homofòbia que pugui actuar en aquells àmbits on encara es produeixen mostres de discriminació, mostres d'homofòbia a la societat i per tant aquesta llei ha d'ajudar doncs, a acabar amb aquests fets i sobretot també ajudar a que quan es produeixen es puguin denunciar i puguin obtenir una resposta. Jo trobo que és un compromís molt important. L'únic que a mi em preocupa és que hi ha formacions que ho han fet amb matisos. Nosaltres el que volem destacar és que nosaltres donem suport total a una llei contra l'homofòbia i la transfòbia sense matisos. És molt important perquè els matisos és el que fa que moltes vegades aquestes lleis s'endarrereixin i realment no s'acabin aprovant. Per tant, sense matisos. Per nosaltres és molt important lluitar pels drets de les persones i lluitar contra els que no els respecten. I per tant això va per la identitat de gènere, com va per la identitat sexual, com va per qualsevol tema que sigui de respecte de les llibertats de les persones. Per tant, per nosaltres és important, però també molt important destacar que ho fem sense matisos. Això s'ha de fer l'abans possible. Des de la CUP Alternativa d'Esquerra som especialment sensibles en la lluita i en el combat contra tot tipus de discriminacions. En aquest sentit tenim bona part de la nostra militància que també té un paper actiu en algunes de les entitats convocants avui i per tant, doncs, com dic, el nostre compromís és ferm i sí doncs, que el nostre cap de llista ha signat el compromís, ja dic clar i contundent, d'intentar impulsar en el primer any de legislatura, si és possible, com més aviat millor, doncs, l'elaboració d'aquesta llei contra la
contra la transfòbia i l'homofòbia, i esperem que sigui una llei valenta, que no deixi un terreny de grisos que donin peu a males interpretacions, perquè desgraciadament doncs, per la lluita d'aquests drets ja ha deixat la vida a molts companys i companyes, hi ha molt patiment i molt sofriment que pateixen persones en primera persona i famílies senceres, i per tant creiem que no és hora de vaguetats, ni d'esperes, ni de demores. S'ha de ser valent, perquè jo crec que hi ha un pilot de gent que s'ho mereix, i nosaltres, en la mesura i amb la força que aconseguim tenir, doncs està clar que acompanyarem perquè això vagi cap endavant. CiU, si bé subscriu el compromís d'elaborar una primera proposta per legislar contra l'homofòbia l'any 2013 i desenvolupar-la al llarg de la legislatura, no ha signat el compromís en què demanaven les entitats que es proposés una llei específica contra l'homofòbia, a la qual ha afegit matisos. Amb tot, l'actual parlamentària i número 11 de la llista per Barcelona de CiU, Neus Munté, ha expressat i signat el compromís de CiU per impulsar una llei que combati l'homofòbia i per la igualtat de tracte i no discriminació. Així també s'ha compromès a que s'elabori durant el 2013 i es desenvolupi durant tota la legislatura. Jo crec que és molt important l'acte que hem fet avui, perquè una mica el que demostra és que majoritàriament el Parlament, que surti del diumenge, té clar de que cal legislar els propers 4 anys en contra de l'homofòbia i la transfòbia, no? I per tant poder seure amb totes les entitats, utilitzar la plataforma com és el Consell Nacional de Gais, Lesbianes, Homes i Dones Transsexuals per poder acabar consensuant un projecte de llei que treballi per la igualtat i per la no discriminació de tracte, especialment en aquest cas doncs, per tot el que és el col·lectiu gai, lèsbic i transexual. Jo crec que és el pas que ve després de la situació ja legal que tenim ara segura, en el sentit doncs, que el Constitucional va dir el que va dir. Per tant, el següent pas és poder posar aquelles eines, sobretot que la llei permeti unes eines perquè la igualtat sigui efectiva i que puguem a partir d'aquí fer polítiques públiques que permetin doncs, anar fent un pas important contra l'homofòbia. Hem de poder fer una llei que estigui en sintonia amb el que Europa està dient. Per tant, la nostra proposta és que puguem transposar directives europees que existeixen ara en igualtat i de tracte i no discriminació. I a partir d'aquestes transposicions europees, que ja el govern que fins ara hi havia fet uns primers estudis per veure si això es podia fer, i això es pot fer, i per tant, a partir d'aquestes transposicions, poder redactar una llei que evidentment combati l'homofòbia i la transfòbia. I és una llei que parlarem, que marcarà, o sigui, generarà uns mecanismes i generarà unes accions a favor de la igualtat i la no discriminació, i per tant, per la igualtat de tracte i la no discriminació, i evidentment tindrà un capítol importantíssim, que és el primer, que tractarà la situació que representa doncs, l'homofòbia i la transfòbia, com combatir-la. Pel nostre entendre, és a dir, si féssim una llei específica vol dir que hauríem d'estar fent lleis específiques per a cada una de les situacions socials que ens trobem i que creiem que a través de l'educació i altres vies s'han de poder transformar, i creiem que la igualtat, la filosofia de que puguem treballar conjuntament amb molts altres col·lectius que també pateixen situacions de discriminació, és important que compartim experiències i compartim situacions i que busquem si podem trobar eines conjuntes per treballar a favor de la igualtat. I al mateix temps, és situar-se una mica al mateix nivell del que està legislant Europa i, per tant, situar-se una mica al segle XXI. Europa està legislant a favor en aquesta línia i, per tant, si nosaltres ho fem de la mateixa manera, amb la voluntat també que té Convergència i Unió de que siguem un estat propi a nivell Europa, doncs legislar així també serà més útil. Els portaveus de les entitats LGTB catalanes consideren que tothom que treballi per un país més lliure i més just veurà amb bons ulls la futura llei contra l'homofòbia, perquè no es tracta només dels drets del col·lectiu LGTB, sinó de construir entre tots i totes un país que garanteixi la igualtat d'oportunitats i el respecte a les llibertats individuals. Les associacions convocants de l'acte d'avui al Parc de la Ciutadella esperen que la llei contra l'homofòbia sigui una realitat l'any vinent gràcies al suport polític aconseguit. Tanmateix, les associacions LGTB lamenten que forces polítiques com ara el PP i Ciutadans no s'hagin sumat al compromís i manifesten la seva voluntat de seguir treballant per aconseguir que la llei de l'homofòbia sigui el fruit del major consens possible.